Ei, ei, sigueu sincers. No us encanta la sensació de risc envaint el vostre cos? És quan el cor comença a bategar amb tanta força que sembla que vulgui sortir del pit. Les pupil·les es dilaten i la pell es torna de gallina. I és com si tota l'energia del cos s'expandís. Quan et trobes en una situació de risc, és com si sortís l'adrenalina del teu cos i és excitant. Però tampoc cal jugar-se-la, eh? Si la vostra vida no té tant d'acció i emoció, sempre podeu trobar-ho a les pel·lícules. Un consell. Les pel·lícules de Jason Statham. Per exemple, Crank. Adrenalina en estat pur. Everybody's talking at me.